Imagina un món on tu marques el teu propi camí. Imagina un món on tot el que imagines pot fer-se realitat. Imagina un món on el teu pensament és motor de canvi. Imagina un món on cada problema té centenars de solucions diferents. Imagina un món on la teva seguretat i confort és el primer. Imagina Menussa. T'acostem al futur. Bon dia, benvinguts un dia més al Té de Tot i com sempre començarem el programa repassant l'actualitat de les comarques gironines amb el nostre cap d'informatius, Eduard Llinàs, i continuarem el programa parlant d'una masterclass benèfica de ioga impulsada per Anna Girona que es diu Tots som un. Aquesta masterclass té com a objectiu recaptar diners per a pacients de càncer, també per a les famílies i també per conscienciar un estil de vida més saludable a través del ioga. També ens visitarà la Paqui Boades, que és la presidenta de la Fundació Oncolliga de Girona, que col·labora i participa en aquest projecte. Continuarem el programa parlant del Mercat de la Furgoteca, que es celebra a Salt del 24 d'abril fins al 26 d'abril. Tenim avui amb nosaltres en Gerard Lozano, que és president de l'Associació de Food Trucks, i també a la Núria Eres, que és regidora de Desenvolupament Local de Salt. Aquest Mercat de la Furgoteca se celebra a l'era de Cal Cigarró i hi haurà food trucks, música i activitats familiars. Llavors avui els tenim aquí a casa nostra perquè ens expliquin una miqueta més. I ja per acabar el programa, que sapigueu que demà és Sant Jordi, aquesta diada nacional, llavors tenim avui amb nosaltres un company que ens estimem moltíssim, que és en Lluís Borrell, membre del col·lectiu Eixarculant, que ens parlarà de les roses, d'aquesta planta maquíssima i també que hi ha de molts colors, no només hi ha vermella. I més o menys tot això és el que ens espera en el programa d'avui, així que no marxeu, que comencem. I com sempre comencem el programa repassant l'actualitat de les comarques gironines amb el nostre cap d'informatius, Eduard Llinàs. Bon dia, Eduard, com estàs? Què tal, Erika? Bon dia, molt bé. Molt bé, jo també. Me n'alegro un dia més que estiguis aquí. Imagino que molta informació, molts informatius, molta actualitat... Això sempre. Sempre, no? Doncs tu mateix Girona comença... no dona treva, ni les seves... No descansa. Comarques tampoc. Demà és Sant Jordi, demà és la diada. Ja vaig tota la setmana anticipant aquesta diada perquè ja estem preparant també pels informatius tota la informació relacionada amb els actes que van lligats a la Diada Nacional de Catalunya. A Televisió de Girona sortirem al carrer, i si el temps ens deixa, evidentment. Òbviament. I intentarem explicar tot el que va passant als diferents racons de Girona, no només al centre, al barri vell, a la Rambla, a la plaça Catalunya, al carrer, a l'Avinguda Sant Francesc, al carrer Nou, sinó també a llocs com l'Hospital Trueta, que hi haurà iniciatives liderades per CaixaBank, hi haurà repartiments de roses també, allà on la gent, malauradament, ells sí que no poden sortir al carrer i Sant Jordi arriba cap a ells de la mà de CaixaBank, i també anirem a residències de gent gran, també a repartir roses o a veure com reparteixen roses i aviam si podem arribar una mica per tot arreu i explicar, això sí també, quins són els llibres que s'estan venent més, quines són les roses que s'estan venent més, que com sempre la vermella serà la que triomfarà, però veurem com estan les roses blanques, les grogues, les blaves, cada any hi ha alguna sorpresa per aquí que ens interessa també saber el que s'està venent. Parlarem amb floristes, parlarem amb autors, parlarem amb editorials i parlarem també amb la gent que passegi pel carrer des de primera hora del matí pràcticament per saber
el que està passant. Que bé. Tu també hi seràs i lideraràs tot plegat des d'allà, parlarem amb molts Intentarem. autors i també amb en Jordi Grau, amb tot l'equip de Televisió de Exacte. Girona, i intentarem portar el Sant Jordi a casa de tots els gironins i les gironines 100%. a través de Televisió de Girona. Sí, un programa completament especial que començarà a les 11 del matí, amb el té de tot com sempre. Després, a 2:15 podrem tindre els informatius a ple del carrer. A les 3 tindrem en Jordi Grau, la Ciutat dels Llibres, que millor programa, no? Que per la diada de Sant Jordi. I doncs, a les 5:10 més o menys, tornarem amb el té de tot, a passar una bona estona, que a sobre tindrem també a CaixaBank. Sé que vosaltres anireu fent aquest recorregut a més, però també tindrem a voluntaris al té de tot perquè ens expliquin de primera mà. I després tornarem amb informatius, tot a ple del carrer i a prop de la gent i del municipi de Girona. No ens oblidarem tampoc dels esports, també explicarem tota l'actualitat esportiva i explicarem els clubs esportius que prenen part d'aquest Sant Jordi, ens ho explicarà en Bru Ortega, i llavors al vespre ja passarem una nova entrevista relacionada amb autors i autores de llibres. En aquesta ocasió demà tindrem a una de les autores, ja m'aventuro que serà la més venuda d'aquest Sant Jordi, i si no ho és serà una sorpresa amb la seva segona novel·la. Per tant, demà ja desvetllarem qui és la que s'asseurà aquí amb nosaltres a l'entrevista. El que no tindrem demà serà Girona Pam a Pam, que ja al ser Sant Jordi ho passarem en una altra ocasió. No passa res. Avui, què tenim? Ahir la Diputació va fer la sessió plenària del mes d'abril, una sessió on es va aprovar una moció per donar suport a les reivindicacions de la comunitat educativa, això sí, sense el vot del PSC. Evidentment, el PSC és qui governa a la Generalitat, hi ha prous problemes interns tenen amb diferències de vots amb el partit a Ripoll, només faltaria que aquí un sindicat com Ustec els hi arrenqués un vot favorable en una altra divisió local. Per tant, pot entendre's perfectament el vot en contra del PSC. El que es fa és, com en el ple de Girona, escoltar Ustec i donar suport a aquesta comunitat educativa, en aquest cas a través del seu sindicat majoritari. Explicarem ben bé a quin tipus de moció s'ha donat suport des de la Diputació i altres temes també destacats que van sortir de la sessió plenària, que sempre és interessant veure com des de la Diputació es decideix inversions, subvencions i decisions clau a diferents municipis de la demarcació. Després de resumir el ple, farem una mica de prèvia de tot el que ens espera per Sant Jordi, no només a Girona, sinó també a pobles de la nostra demarcació, Vidreres, Massanet, Riudellots, Cassà, Salt, és a dir, una mica mirarem tots els pobles el que estan fent perquè la gent que no pugui o que no vulgui desplaçar-se a Girona o que vulgui complementar la ciutat amb algun poble, amb el seu poble o que sigui, que sàpiga que també nosaltres explicarem les iniciatives que n'hi han duent a terme a diferents llocs de la demarcació. Quines ganes, sí. La diada de Sant Jordi també serà una diada per la gent gran. De fet, ja ho va ser ahir que vam visitar l'Hotel d'Entitats, que va acollir una prediada, podríem dir-ho així, organitzada per la Fundació Amics de la Gent Gran, que va comptar amb un bingo solidari, un berenar i un repartiment de roses. Per tant, veurem també com la gent gran ja estava vivint una mica el que és la diada de Sant Jordi. Me n'alegro. No tan maques són les notícies per als treballadors de Nestlé, que s'han assabentat en aquestes últimes hores que l'empresa ha decidit que farà 300 acomiadaments arreu de l'Estat. Sabem que Nestlé té una fàbrica a Girona i això també afectarà a la planta gironina. Per tant, tant a la seu d'Esplugues de Llobregat i a les fàbriques de Girona i Reus es faran una sèrie d'acomiadaments. La multinacional justifica això per l'augment de despeses operatives i pel canvi d'hàbits dels consumidors. Per tant, estarem molt atents i, si podem, al llarg del dia escoltarem una representant sindical de la Nestlé perquè ens expliqui una mica com ho estan vivint des de dintre, si ells tenen una mica més d'informació que nosaltres. Esperem que sí, però ja sabem que a vegades ens adonem de més coses per la premsa que no pas internament. Per tant, intentarem saber què està passant allà. Dintre encara no hem pogut parlar amb ningú perquè entre una cosa i l'altra encara estan acabant de lligar qui serà el portaveu i tot plegat, però a la tarda mirarem de poder-hi parlar i aviam si a l'informatiu al vespre ho podem resumir. Molt bé. Això pel que fa a la Nestlé.
Cultura, ja ho hem explicat, que anirà molt lligada amb el Sant Jordi, i esports, parlarem de bàsquet, en primer lloc. L'Espart Girona encara païnt, els partits de l'Eurolliga fa un parell de dies, doncs torna a posar-se mans a l'obra per afrontar el tram final del campionat de Lliga, un tram final molt important. No hem pogut guanyar la Copa, evidentment no hem pogut guanyar l'Eurolliga perquè era molt difícil, però per què no? Competir per la Lliga. El Saragossa és el gran favorit, de fet ja ens van prendre la medalla a l'Eurolliga, però l'equip de Roberto Núñez no li té por a ningú i segurament competirà fins al final per aquesta Lliga. De moment, partidàs, un duel exigent per l'equip gironí davant del Jairis de Múrcia, que s'està jugant la quarta posició. Recordem que l'Espart és segon. Per tant, aquests subcampions aquest any de la Copa de la Reina, l'Espart, el Jairis de Múrcia, entrenat per un vell conegut, per Bernat Canut, visiten Fontejau. Per tant, haurem d'estar ben a temps, a partir de les 8 del vespre, a la visita d'aquest Jairis a Fontejau. Un equip molt perillós i un partit doncs, molt atractiu per anar a veure l'Espart. Completament, i jo crec que per molt que encara estiguin paint una miqueta aquesta derrota o no he pogut aconseguir aquesta medalla, jo les veig bastant motivades i amb ganes d'intentar-ho fins al final, almenys per part de la Lliga, o sigui que els mandem. Les saludem des d'aquí, que s'animin. Exacte. En futbol, veurem el partit del Girona contra el Betis. Males notícies perquè l'equip, tot i que va fer un partidàs, deixa'm-ho dir, jo crec que el Girona va fer un gran partit, més enllà del resultat, doncs va perdre per 2-3 a Montilivi. Jo crec que el resultat més just hagués estat potser un empat, perquè realment el gol que fa el Girona per empatar és un gol que s'anul·la per un centímetre, per una espatlla que està una mica més avançada amb aquest fora de joc semiautomàtic. Però bé, després d'avançar-se amb aquest gol de Tsigankov, després d'una bona jugada individual d'Echeverri, el Betis va reaccionar i al final és un equipàs. Ahir vam veure un molt bon ambient a Montilivi, amb aquesta afició que ja et deia que hi ha molta afició del Betis, i amb l'afició del Girona, que no va fallar, tot i les hores. Déu-n'hi-do, 2:15 del vespre. Veurem una mica el resum del partit. Han d'estar molt contents. Parlarem d'hoquei també, perquè el GEC d'Hoquei Lliga Plata continua sense certificar la permanència del tot, perquè l'equip de Francesc Socarrats va caure per 1-4 en el pavelló Lluís Bax. El pavelló Lluís Bax, que havia estat una fortalesa fins ara, sembla que no va funcionar davant del Manlleu, que és líder, això sí, un partit que els osonencs van dominar de principi a fi. Per tant, no sé si serà la permanència, però pinta bé per al GEC aquesta permanència a l'Hoquei Lliga Plata. Per tant, tot això és el que repassarem. A part, en esports també parlarem d'handbol i parlarem també del trofeu Catalunya, que superarà les 6.000 inscripcions de patinatge. Per tant, parlarem una mica de tot plegat. I fins aquí, a partir de 1:45, explicarem això i alguna cosa més, i a les 8 del vespre hi tornarem. Molt bé, i demà doncs al carrer, a sortir, a informar al carrer, que vagi molt bé, i des d'aquí el té de tot, Eduard, feliç Sant Jordi. Igualment, bona diada. Merci. Nosaltres us deixem amb una petita pausa publicitària i ara tornem. No et perdis ni un detall del Sant Jordi més especial. Connectem en directe des de la plaça Catalunya de Girona a partir de les 11 del matí i t'acompanyem durant tot el dia. Viu la festa amb Televisió de Girona. Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. A l'espai el temps no passen hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i perquè a l'espai el temps passen experiències. Espai Gironès, l'espai infinit.
T'agraden les coses ben fetes, no et conformes amb qualsevol cosa. Piscines amb sistemes de climatització, cobertes telescòpiques, flotants i de lona i tractaments de l'aigua. Espai Piscines Graf. Benvingut a l'excel·lència. Estanys Blaus, els teus experts en informàtica de sistemes per a empreses i administracions. Des de 1996 col·laborem amb els nostres clients per tal d'implantar les solucions que millor s'adaptin als teus reptes i necessitats. Proporcionem les millors solucions de sistemes i comunicacions als nostres clients. Per poder desenvolupar tot el potencial del teu negoci, confia en Estanys Blaus. Pregunta, nosaltres responem, assessorem, solucionem. No vull tenir problemes amb el llogater. Us podem administrar la finca, gestionar els subministraments, fer tasques de manteniment i reformes. Nosaltres responem, assessorem i solucionem els seus dubtes. Truqui'ns al 972 200 616. A l'hípica Raúl Pinteño tothom hi té un lloc. Infants i joves de totes les capacitats comparteixen un mateix somni, sentir la màgia del cavall. Aquí cada genet troba el seu ritme, el seu valor i la seva veu. Uns descobreixen a les noves, d'altres camins que no sabien que existien. I tots, absolutament tots, brillen quan cavalquen, perquè en aquest espai d'amor i respecte les diferències s'esvaeixen i només queda l'essencial, la força de superar-se i la llibertat de volar. Quan ets davant d'un expert, de seguida te n'adones. I quan fas la declaració de la renda amb la teva gestoria, també. La nostra experiència és la teva tranquil·litat. I continuarem el programa parlant d'una masterclass benèfica de ioga que ha impulsat Anna Girona, també amb la col·laboració de la Fundació Oncolliga Girona. Tinc aquí avui amb mi a l'Anna Girona i a la Paqui Badosa, que és presidenta de la Fundació Oncolliga. Hola, bon dia. Com esteu? Moltes gràcies per haver vingut. Molt bé, molt contentes d'estar aquí, la veritat. Jo que me n'alegro. Sempre que venim és un gustasso. Bueno, i a sobre, imagino que amb aquesta 5a edició de Tots som un, que no he dit com es deia aquest projecte, viviu amb ganes, no? Amb moltíssimes ganes que arribi el diumenge, perquè és que és la 5a edició i estem supercontentes, la veritat. És que aquí us anava a dir, no sé si fa 5 anys, justament, però que aquesta iniciativa continuaria, no? Perquè a vegades fas projectes i dius, bueno, jo el faig, però que tingui una continuïtat ja vol dir alguna cosa, no? Ja té un poder. Continuïtat i cada any, no? Any rere any ascendent, vull dir que cada any hem guanyat, no? Va començar algo molt petitonet, com un projecte petit, i és que va creixent any rere any. La veritat que estic supercontenta. Me n'alegro moltíssim. A sobre, Anna, doncs, també aquesta iniciativa neix de la teva experiència de bé petit, càncer de pit. Com va ser aquest procés per tu una miqueta i com et trobes també a dia d'avui? Bueno, avui en dia ja em podeu veure, estic superbé. Va ser un procés bastant dur en el seu moment, però gràcies al ioga ho vaig superar bastant bé, vaig portar els processos molt millor. I va ser arrel d'això, que vaig conèixer la Fundació Oncolliga, em van ajudar en tots els aspectes, tant en el tema de banc de perruques, tant de psicòlegs, de portar-ho en el dia a dia. I per això vaig veure la gran feina que fa Oncolliga i el ser jo practicant de ioga, en aquell moment vaig començar a formar-me com a instructora de ioga. I vaig voler fusionar aquestes dues parts, el ioga amb la feina que fa la Fundació Oncolliga i poder ajudar altres persones que tinguin que passar per un procés com el que jo vaig passar, que no és un procés fàcil. I has de treballar moltíssim en aquest procés i que sàpiguen que aquesta gent no estan sols i que si es poden demanar ajuda ho han de fer. Sisplau. Sí. I en quin moment a tu se't va il·luminar com el cap i dir és que hauríem de fer una masterclass benèfica de ioga per totes aquestes persones i també per recaptar, no? Per recaptar diners. Bueno, bàsicament, a mi el ioga m'ha ajudat a molts aspectes de la meva vida, però sobretot en aquell procés em va fer veure la vida d'una altra manera, agafar més confiança, sobretot. I igual que a mi el ioga m'ha ajudat, et pot ajudar a tu, li pot ajudar a ella. I és un procés molt dur i t'ajuda a agafar molta confiança. I vaig pensar, ostres, per què no recaudar diners per tota aquella gent que ho necessiten, els seus familiars, la gent que està passant per processos així. El ioga realment és unió,
I més que mai, aquell dia ens unim per una bona causa. I realment és el que busquem amb aquest projecte. Tots som un perquè ens unim tots per una mateixa causa. Completament. A més, també es fa aquesta consciència de la salut en comunitat. Maquíssim. Exacte, incentivar també a tenir a la gent un estil de vida saludable a través del ioga, sobretot. Me n'alegro moltíssim, Anna. I, bueno, Paqui, explica'ns tu també una miqueta aquest paper dins d'aquest projecte Tots som uns de l'Oncolliga Girona. Sí, en parlàvem ara, mira, just quan ens estàvem esperant, que va ser molt bonic perquè, com l'Anna ha explicat, era una usuària d'Oncolliga i quan ella va acabar i finiticar el seu procés i se sentia molt bé, me'n recordo que ens vam trobar fa 5 anys, exacte, perquè després... I era com, ostres, jo des d'aquest agraïment m'agradaria fer alguna cosa per Oncolliga, això, jo ara ja estic bé, recordo com deia, jo era recient arribada a Oncolliga, llavors era com també, molt inici de tot, per part meva, i te trobes amb una noia amb una energia increïble, que és, ja la veieu, i que diu, mira, jo no ens coneixíem, ja t'he dit que jo acabava d'entrar, i va ser això, de m'agradaria fer alguna cosa, jo soc instructora de ioga, per tant voldria fer tal, i sé que vam estar dient, jo què sé, no sabíem per on tirar, però possibilitats de coses vinculat al ioga, evidentment, i llavors vam dir, per què no fem la masterclass i que a diferents llocs que puguem sumar, i la idea és una mica aquesta energia, la sensació aquesta, que a les 10 del matí a tants llocs hi hagi aquesta activitat. És que és molt maco, perquè quan una persona va practicar ioga, practica de forma individual, per un benestar particular, però aquell dia es fa com una energia col·lectiva i és un benestar col·lectiu, és enfocat a totes aquelles persones que ho necessiten i la veritat es nota moltíssim aquesta energia i jo és que m'emociona moltíssim aquell dia, la veritat, és molt maco. Sí, és una iniciativa teva. Sí, cada any som més gent que col·labora, més gent que participa i és meravellós. I me n'alegro moltíssim, perquè ara ens estàveu fent com mini-spoilers de què exactament va la masterclass, però per la gent de casa que encara no sàpiga de què va aquest projecte, Tots som un, ens podeu explicar exactament què feu el 26 d'abril a partir de les 10 del matí? Doncs el 26 d'abril fem una masterclass benèfica que dura una horeta i mitja, més o menys, i aquell dia, a la mateixa hora, en diferents espais, a diferents comarques de Girona, a l'Empordà, a Baix Empordà, en total hi ha 39 espais, aquest any hem crescut moltíssim, i tots a la mateixa hora practicarem ioga per una bona causa, per recaudar fons per la Fundació Oncolliga i incentivar la gent amb això, amb un estil de vida saludable a través del ioga. La veritat que és meravellós perquè és que cada any anem creixent molt més, la gent ja està esperant quan serà la data de la masterclass, fent samarretes commemoratores també, molt xules, cada any amb el mateix eslògan i tot, i és molt maco. Aquest any, per sort, tenim 2 patrocinadors que ens cobreixen el que són les samarretes, que estem superagraïdes. Home, completament. Imagino que abans ens has explicat que ets instructora de ioga, llavors entenc que fas alguna de les classes o vas a gaudir el ioga? No, jo com a instructora que m'encanta compartir ioga, m'encanta poder ajudar la gent. Jo faig una classe de Dharma Yoga a Llambilles, al pavelló de Llambilles, ho faig. Molt bé. Sí, un pavelló gran. De fet, clar, l'Anna pot estar a una classe. A una, clar, no pot. Llavors són altres centres i altra gent instructora que els hi sembla bé el projecte i que els hi fa il·lusió sumar-se. Poden anar a qualsevol dels espais que hi ha. Hi ha Cadaqués, hi ha Llançà, hi ha Tossa de Mar, també. Hem ampliat també aquest any a Olot. A Olot, sí. A Ripoll i a Vic aquest any, sí, la veritat que sí. Molta gent, i llavors l'Anna és qui lidera el projecte en el sentit que hi hagi la similitud i les mateixes energies i manera de funcionar de tots els centres. Però clar, ella està a Llambilles, com ha dit, i després cadascú va en el seu centre més proper si té ganes de col·laborar. 39 és molt, 39 és moltíssim. Vam començar amb 12, 15 i estem anant creixent. I sembla que cada any increixent, no? Perquè aquest any les persones inscrites, és que han superat ja les 700. Les 700? És que ara parlarem d'això, però a mi també, pel cap, és complicat organitzar tot això? Comencem més o menys cap a finals d'any a preparar-ho, cap al mes de novembre-desembre, a posar dates, i a partir d'aquí, a principi d'any, ja comencem a parlar amb tots els col·laboradors, a veure si volen o no, i a partir de gener-febrer ja comencem a preparar els cartells, les inscripcions, perquè la gent es pugui inscriure, és feina. Realment ho faig sense res a canvi, realment és karma yoga, com aquell qui diu, és una que vull fer des del cor, des de l'amor, ajudant altres persones, perquè això és karma yoga, la veritat. Que bé, me n'alegro moltíssim. I saber que pot ajudar altra gent és que és meravellós.
I, bueno, noies, ens queda molt poquet temps, però a mi m'agradaria saber, ens acabes de dir que 700 inscrits. El 26 és aquest diumenge, si no m'equivoco, jo m'hi puc apuntar encara. M'hi puc apuntar de manera... Bueno, entenc que aquesta recaptació, no, hi ha com aquests diners solidaris. Com ho podem fer exactament per inscriure'ns? Per mi mateixa i la gent que ens està veient des de casa. Ho podeu fer des de la pàgina web de l'Oncolliga, teniu l'adreça aquí en el cartell, després si voleu us la dic exactament quin és. Feu el donatiu de 15 euros i us apunteu a l'espai on voleu anar a practicar ioga aquell dia. Hi ha encara places disponibles a molts espais. Fins al divendres a les 12 tancarem inscripcions. I després ja tanqueu... Sí, hi ha tots els preparatius finals i ja estarà. I disfrutar d'aquell dia sobretot. Molt bé, doncs fer el recordatori, 15 euros de donació. A la pàgina web, quina és? www.oncolligagirona.cat. Vale, perfecte, que ja ens podem inscriure. Amb samarreta commemorativa. Bueno, ara ja no hi ha samarreta perquè ja les hem fetes. L'última gent és com una cursa o aquestes coses, no? Exacte, que hi ha limitades, no ho podem evitar. Fins tal dia, que això ja estaven als anuncis que anàvem fent, diguem-ne. Doncs aquest diumenge, a partir de les 10 del matí, al centre de confiança, a prop de casa, o si volen agafar el cotxe per anar-se'n a l'altra punta de Girona... O de mirar el desplegable aquest i ja ha indicat tots aquests 39 llocs. Que farà bon temps, podran practicar ioga a l'exterior, a l'interior, allà on te vulguin. Doncs escolteu, Anna, Paqui, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vagi superbé. Aquesta 5a edició esperem trobar-nos a la 6a, l'any vinent. I tant! Sens dubte. Sens dubte, que vagi molt bé, Max. I feliç Sant Jordi des de Televisió Girona. Igualment, bonica. Gràcies. Adéu, Maca. Igualment. Adéu. Nosaltres us deixem amb una petita pausa publicitària i ara tornem. I ara aquí tenim tot bé. Imagina un món on tu marques el teu propi camí. Imagina un món on tot el que imagines pot fer-se realitat. Imagina un món on el teu pensament és motor de canvi. Imagina un món on cada problema té centenars de solucions diferents. Imagina un món on la teva seguretat i confort és el primer. Imagina Manusa. T'acostem al futur. I continuarem el programa parlant del Mercat de la Furgoteca que se celebra del 24 al 26 d'abril, a Salt, exactament a l'era de Cal Cigarro, que jo pensava que era Cal Cigarro, però no, Cal Cigarro. I tenim aquí avui amb nosaltres a la Núria Eras i en Gerard Lozano, que formen part d'aquesta organització d'aquest mercat perquè funcioni, la veritat, gràcies a Déu. Bon dia, com esteu? Bon dia, contents de ser aquí i gràcies per convidar-nos. Jo moltíssim, molt més contenta. Escolteu, imagino que estareu ja amb els últims preparatius del Mercat de la Furgoteca. 8 edicions ja, que crec que no ho he dit, la 8a edició d'aquest mercat. A mi m'agradaria saber d'on neix aquest projecte, què vau pensar fa 8 edicions per dir anem a fer el Mercat de la Furgoteca? Mira, va començar intentant fer alguna cosa disruptiva, una cosa innovadora, res més, és aquesta. I vàrem trobar-ho amb el Mercat de les Furgoteques, que abans es deia Food Truck Markets, i amb l'ambició que fos un aparador d'oferta gastronòmica, però amb els anys és també una aixecada de bandera d'una temporada que va des de la primavera fins a la tardor, d'un sector que està a l'alça, que està de moda i que és cuinar i vendre menjar al carrer de manera nòmada. Per tant, és un mercat que hi trobareu molta diversitat culinària i també trobareu molta diversitat d'ofertes musicals i activitats infantils i familiars. Perquè també aquestes food trucks són una miqueta el protagonista d'aquest mercat. Gerard, tu per què creus que els food trucks, com deia la Núria, estan bastant de moda i connecten bastant amb la gent? Aviam, al final dones una opció de menjar en els esdeveniments, hi ha una varietat gastronòmica
que pot abarcar tot el públic i, a més, cada cop es troba una qualitat molt més alta amb el tipus de menjar i un servei més professional. Tu ets president, Gerard, de l'associació de food trucks d'aquí. Més o menys aquí, quantes food trucks podem trobar? O sigui, hi ha més food trucks de les que nosaltres pensem aquí associades al territori? Sí, actualment dins l'associació som 13 food trucks, però sí que és veritat que n'hi ha moltes més a la província de diferents tipus de menjar. Molt bé. I, bueno, a veure, perquè la gent des de casa sàpiga i volia anar una miqueta més al mercat de la Furgoteca, què hi podem trobar durant aquests dies, del 24 al 26 d'abril? Què ens podeu dir? Quines activitats podrem veure? Mireu, el divendres i el dissabte el Mercat de les Furgoteques estarà obert per la tarda i el diumenge pràcticament tot el dia, des de 11:15 a les 11 del matí fins a les 6:45 de la tarda. Per tant, serà un cap de setmana intens i una mica mogudet. Què es podeu trobar? Doncs mira, no ho llegiré tot perquè... Perquè hi ha moltes coses, eh? Sí, i ara no em volia deixar res. Mireu, el divendres tenim una... Ho estem veient en pantalla, o sigui que tu mateixa, Núria. Molt bé, una sessió d'un DJ que es diu Astra, de música pop i electrònica, i un concert de La Puça, que és un grup de música festiva i de taverna que fa més de 10 anys que trepitgen l'escenari. Això divendres. Dissabte, un concert de La Moderna. La Moderna és una escola de música que està ubicada a la Factoria Cultural com a Cros de Sal i que vindran amb la Big Band, la Marching Band i la Drumline. Genial, perquè és... hi haurà música de percussió també, i són gent jove que ho fan superbé i fa molts anys que participen d'aquest mercat. Un altre DJ, en Jorge Peñafiel, que ja està consolidat com un dels referents, un DJ referent en el panorama musical català. I Todos los gatos son pardos, una mica de rumba, no? Sisplau, una mica de rumba que serà genial. I el diumenge, ja passem al diumenge, començarem amb una activitat que pot semblar una miqueta estranya d'entrada, però és el segon any que la fem i que és una exhibició de gossos policials. Sí, això no es fa ben bé en el mateix espai, però sí que es fa just al costat i un es pot preguntar, ostres, per què una activitat com aquesta? Doncs és tan simple perquè es feia el mateix dia i vam decidir sumar esforços. Vam dir, ostres, en comptes de fer la fira, el mercat per una banda i vosaltres per l'altra, ho ajuntem una mica tot i al final es tracta de sumar. Fa 2 anys ho vam fer i la veritat és que va ser un èxit i quedes supermeravellada de lo que poden arribar a fer aquests gossos. Realment és tot un espectacle. Un concert de la Colla Pirata, aquesta és una novetat perquè és un concert per públic infantil, pels més joves, perquè aquest any hem decidit tenir en compte els més menuts, que no només fos un concert per adults o familiars. La Colla Pirata. Una altra sessió de DJ, que porta un repertori de música superfestiva, el DJ Dada, i una altra activitat familiar, que és la Bleda, que és superconeguda, amb una paradeta particular, perquè a la mainada se n'adonin que anar al mercat també és divertit. I de pas aprenen que no només s'ha de comprar al supermercat, sinó que també hi ha l'opció d'anar al mercat. I el Tàrraco Surfers, que és un grup de versions una mica esbojarrats, molt divertits i que tancaran el diumenge. Amb tot això hi ha l'espai Juga Circ, que estarà obert tot el diumenge i que farem activitats de circ. Pilota, anelles, malabars, etc. També familiar, és una activitat familiar. Amb la qual molt intens i moltes activitats. Però és un programa supercomplet, o sigui, a part d'això, també tindrem les food trucks, que més o menys ens pots dir, Gerard, quantes hi haurà, quin tipus de gastronomia podrem trobar... Sí, si no m'equivoco, hi haurà unes 20 food trucks, més o menys eren. 19, exacte. 19, exactament. I trobarem una mica de tot, des de dolços amb creps i gelats, trobarem també pizzeria, trobarem hamburgueseries, trobarem entrepans d'autor, cuines temàtiques com mexicana, argentina, també hi haurà asiàtica i també hi haurà menjar sense gluten, perquè així tot el públic és benvingut.
sigui, en veritat podem menjar... De tot i d'arreu del món també. I a mi em crea curiositat saber per què exactament vau decidir fer aquest mercat, no? A l'era de que el cigarro és un espai que us agrada especialment o que simplement sempre heu fet aquest mercat en aquest espai? Sempre s'ha fet en aquest espai, correcte, perquè ell hi és des del principi en aquest mercat. Fa 8 anys que hi és, jo potser soc menys veterana que ell. Sempre s'ha fet aquí perquè és un gran espai, perquè és molt còmode, perquè els grans esdeveniments s'han fet allà, tipus festa major o altres esdeveniments, i bé, és fàcil d'arribar-hi, és relativament fàcil d'aparcar, és que no hi ha cap raó, és perquè realment ocupeu espai. Sí, és un lloc hi ha molta afluència de públic també. D'acord, o sigui que exactament, els saltencs, a part que aquest espai se l'estimen una miqueta, no?, amb aquest que el cigarro, un espai amb afluència, on hi ha bastanta gent, que si vas caminant pel carrer entenc que pots veure aquest espai i afegir-t'hi, no?, més o menys. Correcte. Em pregunto també, l'entrada és gratuïta, s'ha de pagar entrada, s'ha de reservar? Expliquem una miqueta com funciona. Les entrades són gratuïtes, o sigui, tu apareixes allà. Sí que és veritat que en l'espai circ potser hauràs de fer una miqueta de cua, depèn de l'hora i tal, però com que és pràcticament obert tot el dia, si tens una mica de paciència, sobretot la mainada, al final hi acabareu entrant. I els concerts i totes les activitats que he anomenat són gratuïtes, només cal ser a l'hora allà, puntuals, per no perdre's ni una nota musical del que passarà allà. Perfecte. Aquesta programació la podem veure exactament en la pàgina web de l'Ajuntament o...? Tota la informació està a viladesal.cat, allà ja està penjat de fa dies, i... A les xarxes socials. I a les xarxes també. De l'Ajuntament de Salt, a les xarxes socials de l'Associació Girona de Food Trucks també. Molt bé. I després, en el cas dels food trucks, molts també han penjat a les seves xarxes la programació. Perfecte, doncs que vagi molt bé aquest mercat de la Furgoteca, la 8a edició, que no ens oblidem, que ja fan 8 anyets. Esperem que hi hagi una 9a edició l'any vinent, del 24 al 26, 24 i 25 per la tarda i 26 durant tot el dia, per la programació a viladesal.cat. Sí, Viladesal. Vinga, i a xarxes socials. I doncs escolteu, Núria i Gerard, que vagi molt bé. Moltes gràcies per haver vingut a Televisió de Girona i haver-nos explicat una miqueta aquesta programació. Que vagi molt bé aquest cap de setmana i bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi, és veritat, és veritat. Aprofito per dir-vos que us he deixat algun prospecte aquí en el taulell d'entrada i que ja veieu que és superxulo, és diferent perquè està així com una mica inclinat, una forquilla d'aquestes... Per menjar? No, però que és d'aquelles fustes... que no són de plàstic. Que no són de plàstic, s'ha de tenir en compte tots els detalls. I de dintre també està... Els colors són molt atractius, és un cartell que penso que defineix molt bé el tipus de mercat o de fira que veureu aquest cap de setmana. Doncs moltes gràcies, Núria. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé i això, a gaudir i feliç Sant Jordi. Moltíssimes gràcies, igualment. Nosaltres us deixem amb una petita pausa publicitària i ara tornem. Del 27 de març fins al 3 de maig, les estrenes musicals de la temporada es viuen a Girona. Un any més, Girona es converteix en un gran espai escènic per acollir les estrenes musicals de la temporada. Amb les actuacions de Joan Dausà, Sílvia Pérez Cruz, Luz Casal, L'Axambusto, Maria Arnal, Buos, Els Amics de les Arts, Ginestà, Manu Guix, Els Miralls de Dylan i moltes actuacions més al Festival Estrenes. Aconsegueix les teves entrades a festivalestrenes.cat. Tornen les festes de primavera, tradició, cultura i l'esperit més viu de la ciutat. No deixis que t'ho expliquin. Vine a fer la tombarella amb el Tarlà. Quan el Tarlà balla entre els balcons, Girona es vesteix de festa. Del 17 al 26 d'abril, vine a les festes de primavera, la festa del Tarlà. A
Aquest juny, Girona i Olot bateguen diferent. Neix Cardagràcia, el festival que celebra 10 anys fent créixer el riure, amb les veus, les històries i l'humor que ens defineix. Del 10 al 20 de juny, monòlegs, improvisació, màgia i una energia que només passa en directe. Cardagràcia, riure en català, riure de veritat. Per més informació, consulta cardagràcia.cat. Aquesta època de l'any és possiblement quan les especialitats gastronòmiques més antigues de la península ibèrica, com els ous de peix, la moixama i els salaons en general, adquireixen un protagonisme indiscutible. Avui, a l'espai de la cooperativa Consum sobre alimentació saludable, parlem dels salaons i del bacallà, aliments molt típics durant aquestes dates. Aquests aliments s'obtenen després d'un procés de rentat, assecat i salat del peix. Aquest procés en reforça el sabor, dona fermesa a la carn i alhora permet la seva conservació. En destaquen les anxoves, les sardines, la tonyina, el bonítol i, com a protagonista indiscutible, el bacallà. Què és exactament la salaó? El salaó és un dels mètodes més antics per conservar els aliments. Se sap que els antics egipcis ja posaven les carns en salaó amb l'objectiu de poder-les emmagatzemar i mantenir-les aptes per al consum durant llargs períodes de temps. Recórrer a productes mariners en salaó ens permet gaudir i cuinar sense grans complicacions, tot degustant qualitat gràcies a una matèria primera única. Els seitons, anomenats bocartes a Cantàbria quan són al mar, un cop processats es converteixen en seitons si es curen en vinagre o en anxoves si se sotmeten al procés de salaó. Quins són els salaons més destacats? Un és l'anxova. Aquest salaó és una autèntica delícia i un símbol de la cuina del nord. La seva elaboració artesanal li atorga l'etiqueta de producte de luxe i gràcies a la feina de mans expertes ofereix un munt de possibilitats per formar part de les receptes de Setmana Santa. Un altre salaó és la sardina sencera, sense esviscerar ni escapçar. Sotmesa a un procés de salat i premsat en salmorra, convida a gaudir d'un bon esmorzar o àpat informal, sovint servida damunt d'una coca o d'un panet, entre moltes altres opcions. Els salaons de tonyina i la moixama, de gust intens propi del peix blau, se solen consumir tal qual, tallats en làmines fines amb un rajolí d'un bon oli d'oliva verge extra per suavitzar-ne la textura i acompanyats d'unes ametlles fregides. No necessiten res més, tot i que també poden substituir perfectament els productes fumats, sobretot però són un aperitiu excel·lent. La moixama, el seu nom prové de l'àrab musamma, que vol dir fet cera. Es tracta de tires procedents del lloms de tonyina, la part més seca i alhora més noble d'aquest peix. Després de l'elaboració, els lloms redueixen la mida, adquireixen tons rogencs de diferent intensitat i la textura esdevé ferma. És un aliment típic de tot l'arc mediterrani, especialment al País Valencià, Múrcia i Andalusia. Pel que fa al bacallà, no s'ha de confondre el bacallà tradicional curat amb sal, que després es posa en remull per rehidratar-lo i dessalar-lo, amb el bacallà al punt de sal i congelat. Aquest segon és bacallà fresc injectat amb una salmorra lleugera i congelat i, per tant, conté molta més aigua. També és bo, sobretot, si el cuinem en una salsa a la cassola, però no tindrà el gust que tots associem al bacallà tradicional. Un bon bacallà ha de tenir color blanc i vori sense cops ni trossos trencats. La sal de la seva conservació també ha de presentar un bon color i un bon aspecte. I fins aquí el programa de consum d'alimentació saludable. Ens veiem la setmana vinent amb més consells de la cooperativa. I continuem el programa parlant de roses, ja que demà és la diada de Sant Jordi. Tenim avui amb nosaltres el nostre company Lluís Borrell, membre del col·lectiu Eixarculant, que ens parlarà de les roses. I com tenim un temps limitat, li deixem directament la paraula a en Lluís, que té moltes coses a explicar. Moltes gràcies. A veure, podríem parlar molt de les roses i com a col·lectiu Eixarculant tindria que començar dient que els pètals de les roses, sobretot de les roses silvestres, les que podem trobar salvatjades, són comestibles. Les altres, com que no tenim control de com els han tractat i cuidat i si els han abonat, no ho recomanem. Però les roses silvestres, que creixen pel bosc,
tots els seus pètals, són comestibles, decoratius per amanides, però que pots menjar. Començo parlant de la llegenda de la rosa. La llegenda de la rosa té un origen grec. La deessa Venus, que va sortir de l'espuma, de les aigües del mar, hi ha dues versions. Diu que van fer un petó amb una rosa blanca que va quedar envermellida de vergonya i es va tornar vermella. La segona versió, potser més prosaica, és que la deessa anava corrents per alliberar el seu enamorat, que ja estava mort, no el va poder alliberar, i es va punxar amb uns esbarzers i les roses blanques de l'esbarzer, que poden ser vermelles, però aquelles eren blanques, es van tornar vermelles. I després hi ha la rosa de Sant Jordi, la rosa de la llegenda catalana, que amb la llança, correcte, amb la llança mata el drac i de la sang del drac surten roses vermelles. I per això la rosa típica de Sant Jordi, després veurem, si ens dona temps, altres versions de colors de roses, però seria la rosa vermella de Sant Jordi. Sí, de tota la vida. Si avancem una mica més amb les imatges, veurem que hi ha un quadre molt famós que hi ha una dita llatina que diu sub rosa, que vol dir sota les roses, i sota les roses és el que ara es diu off the record. Abans es deia sub rosa. El que et deia un polític sub rosa no podies dir. Ell t'ho deia, però no ho podies comentar. Però hi ha una altra versió de la subrosa, que és aquesta d'aquí. Hi havia alguns potentats que quan acabaven el dinar feien caure pètals de rosa a sobre dels seus invitats i algun, com és el cas de la Gàbal, penso que és minoic o així, en va tirar tantes que va arribar a matar algú per l'olor ofegant de tantes roses. Això és el que vol representar el quadre aquest. En qualsevol cas, no per pressió, sinó per olor. Ara, les roses actuals fan menys olor que les silvestres, i ja en parlarem alguna mica més endavant. Anem avançant amb les diapositives per anar de pressa. Aquí explicava una mica, els primers fòssils de rosa es van trobar bàsicament als Estats Units, però n'hi ha hagut després altres trobades, i fa 23 milions d'anys. Les primitives roses, o les roses més antigues, són les roses silvestres, que tenen 4, com a màxim 5 pètals. Aquí en teniu una representada a dalt, la rosa canina, o a baix la rosa gàl·lica, que també diuen rosa francesa o rosa espanyola, i aquestes són les més antigues, les silvestres. Després hi ha les roses modernes, que ja es van fer una hibridació amb la flor del te, que n'hi diuen rosa del te, però flor del te, i van començar a donar més pètals. I a partir del segle XIX inclús hi ha varietats que en tenen 60, 70, 80 pètals més. Hi ha unes imatges que ho explico una mica millor, perquè després veus aquestes roses que jo he posat especials, les roses enfiladisses, les roses pitimini, les roses minúscules, tot això són... Però el que venia amb aquesta imatge de dir el roser silvestre que dona aquestes boles quan han caigut els pètals i que en castellà se'n diu escaramujos i en català a mi m'agrada dir gratacul, perquè tenen uns palets que si te'ls menges, perquè té molta vitamina C, si treus les llavors estan envoltades d'uns palets que quan acaba el tracte digestiu et grates el forat. De les roses silvestres hi ha les roses antigues, que ja comencen a tenir més, són aquestes que et deia que es havien hibridat amb la flor del te, i després les roses modernes, que ja són aquestes que ara tenim pràcticament a totes les botigues de flor, i demà estaran totes aquí. Totes. A tot arreu. I després, així, roses especials són aquestes roses, per dir-ho d'alguna manera, rares, com poden ser les minúscules, les que en deien pitiminí, o de flors, de colors molt estranys. Sembla estrany que en diguem roses, que diries és el color rosa. Hi ha molts colors a les roses. A les roses naturals, ja no entro en tenyides artificialment, però hi ha molts colors. Aquí he portat això és, ja ho sabeu tots els de Girona, la Devesa, i allà hi ha un restaurant que es diu La Rosaleda. Per què se'n diu La Rosaleda?
perquè té rosers. A darrere, en el jardí municipal aquell, hi ha una part just darrere de la Rosaleda que tenen roses, i allà podreu trobar roses silvestres i roses ja inclús molt rares. Se n'han cuidat últimament molt bé i hi ha una quantitat de roses diferents i quan és l'època val la pena anar-hi. Només això, aquest comentari, no faig propaganda de la Rosaleda, del restaurant en si, però com que és una activitat inclusiva, val la pena que si aneu per allà feu el cafè, la cervesa o l'esmorzar per allà. Això és el que us volia comentar dels diferents colors, el que representen. El vermell, l'amor, el desig, per això es regala per Sant Jordi. A la parella, a l'estimat o estimada. Correcte. Si regalessis roses de color rosa, seria com un signe de gratitud. Dec alguna cosa, un favor, o que m'estimis, que també podria ser. En canvi, si el regal és una rosa groga, és que li desitges que tingui salut. Molt bé. Que també està bé. Sí, sisplau, molt important la salut. Correcte. La rosa blanca és la que es porten les núvies amb el vestit blanc per lligar i a més, sí, per posar cares. La puresa. I aquests altres colors més així, color ataronjat, color butano, amb bombona de butà, seria entusiasme, que ets una persona molt apassionada. Hi ha molts colors diferents i jo sempre dic, per què en diguem roses si poden tenir tots aquests colors? I a més, perquè els pots tenyir. Tu pots agafar una rosa absolutament blanca, posar-la en un gerro, en un vas, que tingui una tinta de color blau i surt. I inclús hi ha roses negres, que només es troben aquí, al Feti. Bueno, l'origen és al Feti, una Turquia. La ciutat ara està submergida per un pantà. Atlàntida? No, perdó, ja. No, aleshores el que va passar és que quan van traslladar a la ciutat, van traslladar també els roserars i van veure que allà on estaven no sortien negres. Les mateixes roses no sortien negres, les van tenir que tornar a baixar en el lloc on s'havien fet sempre, perquè el terra d'allà té una quantitat d'un colorant, antocianines, però un colorant que és les que els fa tornar negres. De fet, són vermelles, i a mesura que van creixent es van tenyint a negre. I inclús hi ha algunes que tenen el cor encara de dintre ben vermell i la resta negra. Però les roses poden ser blanques, negres, vermelles, grogues. De tots colors. I aquí he portat una rosa del vents, que és un altre tipus de rosa. La rosa que servia abans, quan es navegava en vela, per funció del vent que apretava, podia reconèixer quina orientació tenies, si anaves bé o anaves malament. Si tu sabies que tenies que agafar la tramuntana i anar a favor de la tramuntana o en contra de la tramuntana, t'orientava, doncs, per exemple, de nord a sud. Després es va inventar la brúixola, que és més fàcil, potser, que la complexitat d'una rosa dels vents. Però hi ha més roses encara. Aquí al costat teniu 4 roses diferents del desert, que se'n diu roses del desert. Això són làmines de guix. Molt fort, això, Això són làmines de guix recobertes de sorreta i no necessàriament del desert, vull dir, només necessita guix. Aleshores, en llocs on hi hagi guix, a Tarragona, aquí, en molts llocs, podeu trobar roses del desert. I potser ja per acabar, que no ho sé, però en qualsevol cas podem provar, si vols, l'aigua de roses. L'aigua de roses és aigua on s'hi han deixat macerar, aigua calenta, que no arribi mai a bullir, on s'han deixat macerar, és a dir, hores i hores estar amb aigua calenta, mai pot arrencar el bull perquè es perden els aromes, pètals de rosa, insisteixo, sobretot roses silvestres. Si l'olores, fa bon olor. Boníssima. Al Marroc l'afegeixen, les cuines del món àrab, bàsicament, però al Marroc és on jo ho he vist més, és afegir a molts àpats, fer bullir l'arròs o el cuscús amb aigua d'arròs. I també te'l pots beure, vull dir, és refrescant, ara no, perquè no està a la nevera, però és molt aromatitzant. I si te'l poses pel cos, faràs olor
de rosa. De rosa, no? Doncs, Lluís, si et sembla, provem l'aigua de rosa. Pots tastar-la? Tu no vols? Sí, per això he portat 2 vasos. Home, és que per això jo preguntava. I, si et sembla, acabarem així el programa amb aquesta aigua de roses, a veure què tal. Sí, però ja et serviré jo, perquè el tap és una mica escandalós. Merci. Salut. Salut. A veure, no, això sí, olora que dona gust, eh? Olor, sempre és millor l'olor, bueno, si estàs acostumada que el tast. A mi m'agrada el tast, però perquè ja hi estic acostumat. Salut, eh? Salut. No t'agrada? És que sap molt... O sigui, olora igual que sap. O sigui, sap igual que olora, eh? Sí, però és aigua, eh? Vull dir, no és alcohol ni res, és aigua. Aigua on s'hi han deixat macerar pètals de rosa silvestre. Sí que està bo, eh? És bo. I quan més hagis degustat i hem passat saliva, més gustos i olors els iràs trobant. O sigui, es queda impregnat, eh? Igual que si te'l poses pel cos. Pel cos també, no? Doncs, Lluís, moltes gràcies per aquesta presentació, per totes aquestes coses. Et desitjo un molt bon Sant Jordi, que sé que estaràs treballant. I, doncs, bueno, ens tornarem a veure la pròxima i moltes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. Nosaltres, doncs, ens veiem demà al programa especial de Televisió de Girona Té de Tot. No només el Té de Tot, sinó la Ciutat dels Llibres, informatius, entrevista. El Té de Tot demà comença a les 11 del matí fins a la 1:15 del migdia i tornarem per la tarda a les 5:10 fins a les 6 més o menys. Ens podeu venir a veure en directe perquè estarem a Plaça Catalunya retransmetent aquest programa en directe. Moltíssimes gràcies i ens veiem demà. Imagina un món on tu marques el teu propi camí. Imagina un món on tot el que imagines pot fer-se realitat. Imagina un món on el teu pensament és motor de canvi. Imagina un món on cada problema té centenars de solucions diferents. Imagina un món on la teva seguretat i confort és el primer. Imagina Menussa. T'acostem al futur.